Doncs vam triar l'escola per l'equip humà, la transparència, la cura dels espais i sobretot per una ràtio adequada, per un aprenentatge més facilitador. Els educadors són un equip que fa pinya i estima la seva feina, destaquen per implicar-se en els projectes en els que creuen i en estar presents en activitats no lectives. L'equip directiu és creatiu i fomenta la formació continuada del seu claustre. L'Escola del segle XXI ha d'elaborar en el seu pla estratègic una sèrie d'accions dirigides a contribuir amb els compromisos de l'Agenda Europea, l'Agenda 21, en el que refereix a la sostenibilitat. A més, a nivell de Catalunya, tots els indicadors europeus que estem apropant-nos, per mi diria que el més important és la participació de l'alumnat, així com la formació continuada. Personalment, l'escola ha d'obrir les seves portes i també ha de sortir d'elles. Tutòpica.